La Clínica Sant Josep de Manresa comença dilluns les obres del nou aparcament que augmentarà fins a un centenar les places disponibles. Tot i això, l'execució de l'obra, que tindrà una durada de 10 mesos, suposarà el tancament de l'aparcament i de tots els accessos actuals durant el procés de construcció. Només hi haurà un únic accés pel carrer Caputxins 24, l'antiga entrada de la clínica, i s'habilitaran nous circuits interns tant dels usuaris com dels professionals, especialment per qui vulgui dirigir-se al CIMETIR o a l'edifici B, on hi ha una part de les consultes. El projecte del nou aparcament significarà una millora de la mobilitat a l'entorn de la clínica, descongestionant les places d'aparcament en els carrers adjacents per als veïns de la zona. Tothom tindrà que entrar per allà. Clar, això afectarà. Per una banda, no hi haurà cotxes, per tant, allò que diem que es busca la millora de la mobilitat, ara no la tindrem, perquè evidentment els cotxes tindran que donar en vol, tot que s'ofereix possibilitats de poder anar per casa a Sant Joan de Déu, però evidentment la gent moltes vegades anirà donant voltes, i afectarà els nostres usuaris, a part dels cotxes, que tindran que accedir per llocs que no són els seus habituals o que no són els que acostumen a fer servir de manera habitual. Vale? Però bueno, es fa a fi de bé, es fa per fer un aparcament, es fa perquè la gent pugui accedir després a un entorn digne, que evidentment no tingui que donar voltes per poder ser visitat a la clínica o poder ser test, o sigui, es fa perquè les condicions siguin molt millors que les que tenim ara. El nou aparcament comptarà amb 96 places d'aparcament per a usuaris més àmplies que les actuals, que seran de pagament. Una zona amb places per a ambulàncies, una altra zona per al descotxament de vehicles que es dirigeixen a urgències i places adaptades per a persones amb mobilitat reduïda. Amb l'objectiu de millorar els espais exteriors a la clínica, el projecte del nou aparcament també contempla una ampliació de la zona enjardinada, una millora de l'enllumenat exterior amb tecnologia LED, així com també una pavimentació de vianants en els exteriors del recinte hospitalari. Aquí, no sé, en aquests moments, els usuaris que venen a la clínica el que més troben a faltar és un aparcament per poder aparcar. O sigui, hi ha moltes dificultats, hi ha molt poques places en aquests moments, moltes de les places ja estan reservades i, per tant, hi ha una, la necessitat d'oferir als nostres usuaris un millor aparcament, i un altre que és dignificar els entorns, i dignificar per una banda l'entorn de la clínica, l'entorn exterior, que evidentment anem millorant les instal·lacions, però tenim que dignificar també els espais exteriors, i per una altra banda les circulacions, o sigui, tot el que és el barri se'n beneficiarà, perquè vull dir, ara hi ha cotxes i cotxes que aparquen contínuament a tots els exteriors, a tot el que és el barri de les Escudines, o van contínuament donant voltes, i amb un aparcament a dintre del que és la clínica pels nostres usuaris millorarem tot aquest entorn i mobilitat dels cotxes. L'execució dels diferents projectes ha estat esglaonada per tal de poder garantir l'atenció als pacients en els diferents àmbits i s'han executat en funció de la disponibilitat de recursos. Un cop finalitzada l'execució de l'aparcament, el proper pas que contempla el pla director de la Clínica de Sant Josep és la millora i rehabilitació de la planta d'hospitalització.